I a les portes del jutjat es troba ja des de primera hora Ampa Caballero. Ampa, bon dia de nou. Quina és l'última hora? L'última hora és que haurem d'esperar a sentir les declaracions dels principals acusats, ja que s'està celebrant en aquests moments de nou una nova jornada de qüestions prèvies. Estava previst que s'iniciara al voltant de les 9:30, però no ha sigut fins minuts antes de les 11 quan s'ha reprès de juí. El primer a intervindre ha sigut l'advocat d'un dels principals acusats, de Marc Llinares, excap del gabinet de l'exconseller Rafael Blasco i mà dreta de Blasco. Ahir també se li acusa de desviar ixos fons destinats a la cooperació. Doncs bé, l'advocat ha presentat una qüestió prèvia on planteja que es faça extensiu i ser acord al que ha arribat amb el Ministeri Públic, amb la Fiscalia i, per tant, les dues altres acusacions, la Conselleria, en aquest cas la Generalitat Valenciana i també la Coordinadora Valenciana d'ONGs, ho accepten. De fet, ha tingut paraules adreçades especialment a la Coordinadora Valenciana de les ONGs. Ha dit que ells es presenten en aquest cas com a acusació popular i no tenen res a demanar, ja que no els afecta directament el cas. També ha plantejat, com ja va fer l'advocat de Blasco en l'anterior jornada dedicada a qüestions prèvies, a posar damunt la taula una propietat, en aquest cas un pis, un apartament a Dénia valorat en prop de 400.000 euros, i també ha posat damunt la taula més de 100.000 euros destinats, que es van destinar en aquest cas, que van ser del sou que se'l van embargar a Marc Llinares, i també diners que provenien dels seus comptes de Miami. Per tant, damunt la taula, un pis i diners, i aquesta qüestió de que es faci extensiu l'acord amb el que ha arribat amb la Fiscalia. La nostra companya, Ampa Caballero. Ampa, què hi ha en l'agenda d'esta reunió? Doncs fa només uns segons ha comparegut davant els mitjans de comunicació el president de les Corts, que repetís, Enric Morera. Ho ha fet per parlar d'aquesta reunió que estava previst que durara al voltant de 40 minuts, però que ha arribat a 2 hores de reunió, on hem vist Enric Morera flanquejat pels dos vicepresidents. D'una banda, Jorge Beiber, vicepresident segon del Partit Popular, i la vicepresidenta primera del PSPB, la que fora exconsellera d'Habitatge, Maria José Salvador, que s'estrena en esta mesa de les Corts. Una mesa de les Corts amb tot cares noves. Enric Morera ha dit que s'ha analitzat i s'ha parlat de la incorporació d'una nova formació a la política valenciana. Estem parlant de Vox i, per tant, s'ha de repartir els temps dels plens i també, per supost, els espais, els despatxos d'aquest edifici annexe a les Corts Valencianes. Per tant, damunt de la taula, aquestes qüestions i d'altres al voltant de la transparència, i també ja s'ha anunciat que està previst per a la primera quincena de juny que es posi en marxa aquesta sessió de Constitució i, per tant, de proclamació del nou president de la Comunitat Valenciana.